L'actuació del col·legiat Luis López Muñoz va condicionar i molt la visita del Sant Andreu al camp de l'Alba. Només ell va ser capaç d'interpretar que Manolo Lanzarote l'intentava enganyar en aquesta jugada dins l'àrea. Targeta groga immerescuda que va fer que en el minut 35, quan Lanzarote aquesta vegada sí feia una falta mereixedora d'amonestació, hagués de marxar cap a la dutxa. Abans d'aquesta jugada hi havia hagut un gol a cada porteria. Manuel va aprofitar la facilitat de la defensa andreuenca per avançar l'Alzira, però David Caranca havia fet l'empat amb una rematada de cap inapel·lable. El conjunt de Nacho González va haver de jugar gairebé una hora amb un home menys, però tot i això va estar a punt d'endur-se els 3 punts. Aquesta centrada de Pablo Sierra no la va tocar ningú i es va convertir en 1-2 a l'inici de la segona part. El Sant Andreu va aguantar molts minuts fins que el local Quintana es va inventar una magnífica jugada dins l'àrea per fer el 2-2 definitiu. En el descanso quizás hubiéramos firmado un empate, lo que pasa que luego pues bueno, se ha dado lo que se ha dado, ¿no? Pero insisto que muy orgulloso porque después de cómo se ha puesto el partido, yo creo que es un buen resultado.